Jo no hagués pogut vindre perquè vinc de Tortosa. No sé si hi ha algú de Tortosa. Menys mal, perquè haguéssim pogut compartir cotxe. Sí. Tortosa és un poble i és una gran capital a la vegada. Tot depèn de si vius aquí o de si ets l'alcaldessa. I no sé si ho sabeu, suposo que sí, és bastant conegut. Al mig del riu Ebre hi ha un monument a la batalla de l'Ebre, com un consolador steampunk, així molt raro, molt feo, molt metàl·lic. I l'autor ja està mort, Franco, l'autor, l'artista, l'ideòleg, ja està mort. Només li fan fotos als turistes i la meitat del poble el vol tombar. Vindria a ser la nostra Sagrada Família. Jo podria parlar de Tortosa moltes hores perquè ens fan fer bastant el ridícul, allà en van, però us vinc a parlar una mica de mi. Perquè és la primera vegada que vinc... Gràcies. No, és la idea. No, ja que és la primera vegada que vinc, parla de tu i presenta't una mica, no? Jo, el meu nom científic és Alberto Rodolfo Lamote de Griñón Aranda. És nom de portaveu de Vox. Per això el termi, perquè així acabo abans i caic millor. Jo soc el menut de 5 germans. Me porto 20 anys en el més gran, 17 en la quarta. Meus pares, quan se van casar, tenien un showrunner de l'hòstia, van anar a fill per temporada i la quarta temporada sí són finales espectacular. Jo sóc un remake dolent. En termes futbolístics vindria a ser el 5è gol de la maneta. Lo d'Iván Iglesias, lo de Jeffrey Suárez, del que no se'n recorda mai ningú. La família de ma mare, los Aranda, som una família molt numerosa. Ma mare també són 5 germans, per lo que tinc 4 tios i 4 ties. I ells també han tingut fills. I també han tingut 5 fills, cada germà. Són 25 cosins germans. Això en reunions familiars és terrible. I he estat a més bodes que fa aquí tot xocolatero. Hi ha hagut algun divorci, però ho celebrem també. Per què? Perquè és un matrimoni que no era feliç, per tant són 2 persones que poden començar una nova vida, i perquè un divorci dona peu a una nova boda. I una Aranda mai diu no a una barretina. La naturalesa seguint el seu curs, després de les bodes ve el bateig. Uns cosins ja estan tenint 3, 4, 5 fills. Els batejos a casa dels Aranda són com les bodes, però sense baralles de cunyats abans del postre. A nivell d'envergadura ve a ser el mateix. I també per regles de la naturalesa també hi ha hagut algun teatre funeral, els 4 habituals de la quiniela, els iaios, i algú que s'ha escaquejat abans d'hora. Els funerals a la meva família són com les bodes, però acaben en menys morts. La família de ma mare prové d'Aragó, ma mare és aragonesa, i la veritat és que és bastant terrible, és molt cabuda. Ella quan algú se li fot al cap, ella ha d'anar morta, ja tenen fama els manyos de ser cabuts, però és que estic convençut que grans moments de la història, si ma mare hagués estat allí, haguessin sigut molt diferents. A ma mare la conviden a l'últim sopar dels apòstols i Judes i Jesús la crucifiquen a ella. És molt pesada. O Txernòbil, per exemple. Tu a ma mare li dones una balleta, un cachesieta, que llimpia la radiació, t'apaga el nucli i limpia la taca del cap a Gorbachev. Això... Ella s'ho fa. És terrible. Un dia, ella tenia... Ara ja no, perquè està jubilada, perquè... Bueno, és gran. Però tenia una joieria. I tenia moltes clientes gitanes, perquè a Tortosa hi ha una gran comunitat gitana, i tenia moltes clientes gitanes que li compraven peces d'or cares, a plaços. Ma mare els ho reservava
i els anaven pagant a poc a poc, i quan ja havien complert el 100% del preu, ja els ho entregava la peça. Jo estava un dia allà a la botiga perquè quan la dependenta feia vacances feien turnos, una mica per a cobrir una miqueta la plaça, i arriba una d'aquestes dones gitanes i li diu: pues aquella pulsera que me vendiste me la han robado. Y mi madre no va a tardar ni un segundo en decir: pero a vosotros quién os roba. La dona enseguida va dir: nosotros de la droga. I bueno, pues ja està, pues jo ho tinc entès. Això per part de mare és terrible. Per part dels La Mota de Grignon, de la família de mon pare, són més pausats. Anem més a poc a poc. Anem lents perquè anem lluny. El que passa que a vegades estem en aquella patxorra així, que ens hem quedat una mica així, se mos penja una mica el Windows. I bueno, el que... Sí, no, per part de pare no tinc cosins, no tinc família. Ell té 2 germanes i una es va fer monja, va decidir consagrar la seva vida al Senyor, i l'altra va decidir que a ella no la tocava ni Déu. No tinc la família està descompensada, per aquí no tira. Mon pare és un senyor molt tranquil, viu incrustat al sofà de casa, pa que hem d'anar a sopar fora, si hi havia sopar a casa, no ho feia. Pa que hem d'anar al cine, si ja fan pel·lícules a la tele. És així, un dia van vindre els pintors a casa, li van tirar el protector per damunt. Però té un gran sentit de l'humor, de fet tot això ho he après d'ell. I, bueno, us explico una mica este sentit de l'humor, per també. Se va morir ara, al novembre, va morir un cosí d'ell, i, bueno, voltes de tots anys ja estava molt malament, estàvem esperant ja que lo inevitable, i el dia 1, el dia 1 de novembre, estàvem dinant tots a casa, i nosaltres li havíem portat uns panellets, li havíem portat una caixeta de panellets que havíem fet nosaltres a casa. I el dia 1 truquen i ens diuen que ja havia mort i estàvem a la taula tots, vam fer com una mica de comunió, una espècie de catarsi col·lectiva quasi sense parlar-ho, i estàvem tots en silenci, i mon pare, en una rectitud i una solemnitud terrible, diu: pues sembla ser que no li van agradar els panellets. Jo soc Termi, moltes gràcies per haver vingut i per haver vingut.